Avui és dilluns 12 de juliol i aquesta nit s'estrena a les 10 de la nit l'últim episodi de Mobius. Aquí un servidor, ara mateix, m'acostaré a Caldes de Montbui, que és el lloc on s'ha rodat la sèrie, i intentaré colar-me a la premiere on hi haurà directors, actors, actrius i on s'emetrà aquest últim episodi en primícia. Així que res, intentarem veure'l tots junts. Anem a veure si ho aconsegueixo. Bueno, gent, acabo d'arribar, estic una mica nerviós. He vingut super d'hora, perquè no sé exactament què em trobaré. Vinc amb el material justet, a veure si aguanta la càmera, a veure si amb el mòbil puc gravar el so i se sent tot prou bé. Precari total. Ja ho sabeu, jo sóc una miqueta cutre, així que amb el que tenim farem. Així que anem a veure si podem veure més o menys com està muntada la cosa, encara queda bastant, i miraré, si no, també d'anar una estona en un bar i carregar una mica la bateria, que és el que em fa patir una miqueta més. Doncs bé, aquí darrere tenim el parc on es farà l'acte i, com us comentava, ara m'ha sobrat bastanta estoneta, estic una miqueta nerviós i volia venir amb una mica de temps perquè, el que us dic, el material no és el millor possible, tot pot fallar per tot arreu, així que volia venir amb una mica de temps, trobar aparcament, mirar-me més o menys com estava tot plegat, i crec que tindrem l'oportunitat de parlar amb algun dels actors i actrius i potser fins i tot algun dels directors, així que res, que moltíssimes ganes, encara queden 3 horetes, vaig a fer una Coca-Cola i anirem a treure el cap per allà a veure com estan les cosetes. Vinga, ens veiem ara. Vale, com que he vingut amb milions d'hores d'antelació, he vingut a donar una volteta per Caldes de Montbui i m'està semblant un poble bastant xulo, la veritat. Estic recorrent el que entenc que són les muralles. No sé exactament com ho dieu, gent de Caldes, si us plau, deixeu-me comentaris. En comptes de fotre'm d'hòsties perquè no sé, etc., si us plau, ajudeu-me i digueu-me, i així ho sabrem tots i totes. Us explico més o menys com anirà la cosa avui. Primer farem la que seria l'alfombra vermella i després tindrem un petit concert i ja després, a les 10 de la nit, a l'últim episodi d'aquesta primera temporada. M'estic notant que estic molt fluix perquè estic aguantant la càmera així i ja no puc més, així que tallo aquí. Bueno, penya, ja estem a dintre i ara mateix estic nerviós, vergonyós d'estar aquí amb una càmera, que hi ha ple de penya, i penso, t'estan mirant i estàs aquí amb una càmera, flipau. Bueno, doncs és el que hi ha, hem vingut aquí a fer això i res, vaig a ensenyar-vos una miqueta la moguda, a veure com ho veieu vosaltres. Aquí tindrem el concert i aquí es projectarà a l'últim episodi d'aquesta primera temporada i a veure si d'alguna manera tenim la possibilitat d'una miqueta més cap allà, anar a fer 4 preguntetes als actors, les actrius, algun director. Tenim els actors per allà, els deixarem anar a descansar una estoneta. Així que res, amb el Solano donant-me la cara. I aquesta és la meva cara de vergonya, de que hi ha ple de gent per aquí i jo estic amb una càmera alçada parlant a un mòbil i mirant, doncs res, que comenci l'espectacle. Espero que després d'això vingui alguna entrevisteta. Vinga, va, som-hi. Estem aquí amb Aideuset. Sí, surto amb el cap tallat tota l'estona. Els del toc ja em perdonareu, però estava sol i una mica nerviós. L'important és que l'Aida es veu perfectament, que del meu careto ja us en deveu estar cansant. Que és una de les grans protagonistes d'aquesta sèrie de Mobius, que estem aquí avui per veure aquest últim capítol. Tenim moltes ganes. Jo he intentat no fer les típiques preguntes que segurament us estan fent tota l'estona i jo et vinc a preguntar, escombrant una mica cap a casa, quina és l'última pel·lícula que has vist i que li diries a tothom que ha de veure? Doncs l'última pel·li que he vist va ser Punch Drunk Love de Paul Thomas Anderson, que ja té uns quants anys, però m'ho vaig passar molt bé veient-la perquè no és el típic Paul Thomas Anderson de Magnolia o There Will Be Blood i aquest tipus de pel·lis, sinó és una comèdia fins i tot un pèl extravagant i el personatge de l'Adam Sandler és espectacular. I surt també la Emily... no me'n recordo el cognom. L'Emily. Però és una gran. Vale. I alguna... És perquè ja tinc una edat i m'oblido de coses. Jo també m'ho haig d'apuntar, Però escolta, Vull dir... IMDb ho trobareu Exacte. A internet està tot, ja ho sabeu. Està tot. Alguna sèrie també que hagis vist últimament i que diguis, ostres, que això ho ha de veure tothom. Mare of Easttown. Mare of Easttown. I en sabries dir on te la podem trobar? A HBO, que a part és un thriller també i a mi, a veure, salvant les distàncies, no? Sí. Però té un rotllo Mobius en el sentit que també hi ha una investigació i també qui ho investiga és una dona, però ella és poli. I realment és espectacular. La sèrie són 6 capítols, es veu molt ràpid i està molt bé. I també vaig veure una feta a casa, diguéssim, que es diu Maricón Perdido,
produïda... Aquesta està de la pop-pop, potser? Sí, Ah, mira. i l'he vist aquests dies i m'ha encantat també. Sí? Jo la tinc allà pendent. Doncs també es veu en un moment, perquè també són 6 capítols i te la recomano molt. Recomanacions d'Aida Boset. M'agradaria saber si hi ha alguna anècdota graciosa que hagueu viscut durant el rodatge i que ho hagi fet tot una miqueta més amè. Una mica... Que es pugui explicar, Vull dir, no fiquem aquí en un compromís a ningú. No diré noms. Només et diré que una persona es va menjar un cuc. Ja està. Per la broma de Gusano, no? Per la broma del Gusano. Exactament. Doncs escolta, moltes gràcies per venir aquí, per atendre'm. A tu, Pol. I ens veiem aquí i veurem a veure com acaba tot plegat. A veure. Moltes gràcies. A tu. Que vagi bé. Ciao. Però bueno, que si vols arrenquem una altra vegada. Sí, arrenquem l'adiós i una ja altra està. vegada. I, mira, us la recomano perquè tal, saps? I em sé el nom, no, aquí no ha passat res. A veure, som-hi, va. Tornem a començar. Segon intent. Segon intent. Doncs bé, estem aquí amb la Sònia i en Marc. Aquesta parada en sec és per recordar-te que si t'està agradant el vídeo, doncs et pots deixar un bon like, que a mi m'ajuda moltíssim, i si és una de les primeres vegades que causen un dels meus vídeos, no dubtis en subscriure't al canal, que així donaràs suport al contingut en català a YouTube. Vinga, va, ja us deixo amb la Sònia i en Marc. Dos dels grans protagonistes de Mobius. I seguim amb la tònica aquesta de no fer les preguntes típiques, així que els anem a preguntar també quina és la pel·lícula o sèrie o documental que hagis vist últimament i que diguis és que això ho ha de veure tothom. Comença tu. Vale, a veure, és que jo tinc moltes al cap. Sèries, bueno, Normal People, soc molt fan, és que me l'he vist 2 vegades seguides. Després, tipus, més humor, The Office, o coses tipus BoJack Horseman, o Aquí has anat al cor, Brooklyn Nine-Nine, Guai. un munt de coses. I pel·lis, doncs, no sé, des de fa poc que em vaig veure Manchester by the Sea, que és més dramàtic, o coses tipus Monty Python, o pel·lícules dels germans Coen, o qualsevol pel·lícula de Paul Thomas Anderson, doncs a mi m'encanta. Aquí a nivell, Sònia, a veure, recuperem el nivell o l'augmentem, el baixem, què passa aquí? A El veure. baixarem. És que jo anava a dir una pel·li i ja està. American Pie. No, anava a dir Into the Wild, que potser ni la coneixes. Joder, i tant. Ah, vale. Hòstia, a més és un llibre, vull dir, és un llibre bestseller a tope. Exacte. Sí. Potser per aquí es coneix una miqueta més el nom per Hacia Rutas Salvajes. I alguna sèrie que et vingui al cap així, encara que Una sigui sèrie? tontíssima, vull Una dir. sèrie. Vale, espera, deixa'm pensar. Doncs Normal People. O sigui que coincidiu en aquí, no? Sí. M'agrada Molt bé. molt. Molt bé, m'agrada molt De fet, ens la van recomanar per veure-la. Sí. I La Coach. estic molt content de que l'hagis. I ja per anar acabant, us faig la mateixa pregunta que li he fet a l'Aida. Sou capaços d'explicar-me alguna coseta, no cal dir noms si no voleu, alguna anècdota graciosa, divertida que us hagi fet més amè, tot plegat, al rodatge, algun dia que estiguéssiu cansats, cansades? A mi, sense dir-me noms, se m'ha dit que algú va menjar un cuc. Ningú, no m'han dit cap nom, però m'ha dit que algú Totalment. s'ha menjat algun cuc. Molt fort, sí. Alguna coseta així que es pugui explicar per sobre, sense dir qui, què, com? A mi em va passar que el Carles Curt, que és l'ajudant de direcció de la unitat 2, crec, em va regalar xurros. Em va comprar xurros i em va alegrar el dia. Com si fos un ram de roses, Sí, totalment. Molt millor, un ram de Els va xurros. comprar ell, no saps? Ell. I va ser un detall. Bueno, jo tinc una que quan estàvem rodant a la casa de l'Àlex, hi havia un moment en què em va dir, bueno, d'aquí 3 hores o més no tornes a rodar tu, llavors aquí tens un sofà per estar una estona. I tenia poca bateria. I llavors em vaig sobar i de sobte estava sobat i de sobte em desperta i em va dir, que hem de rodar ja la teva escena? I jo, què? Ara m'has de dir quina escena és, perquè me la posaré i fixaré a veure si fas cara dormit o no. Fantasma. Surprise. Doncs bé, nois, no us retinc més. Moltíssimes gràcies per atendre'm, ja us passaré el link i tal. Vale. I res, anem a disfrutar de l'últim episodi. Moltes gràcies. Som-hi. Que vagi molt bé. Ganes. Ciao. Doncs au, primera experiència acabada. Si sentiu encara hi va al concert, jo començo a no ser tan jove com per quedar-me encara més. Però bé, una experiència molt guapa, la veritat. Tinc moltes ganes de poder arribar a casa i poder editar tot això, veure què queda, que ho pugueu veure. He pogut conèixer algun dels actors i actrius i n'estic molt content. I tinc moltes ganes de muntar el vídeo, així que suposo que ara faré algun tipus de transició i ara de cop
estarem a la meva habitació, d'on em teniu acostumat veure, perquè ara mateix és que probablement no em deveu estar veient ni la cara. Així que res, perdoneu-me la qualitat, probablement, perdoneu-me tot plegat, és la primera vegada. Va, anem a l'habitació i en parlem una mica més tranquil·lament. Apa, adeu, Caldes de Montbui. Au, ja som aquí, on em teniu acostumat veure. Tenia moltes ganes de poder arribar a casa, descansar una miqueta i ficar-me avui a editar el vídeo. I he estat veient que està quedant prou bé, vosaltres probablement ja haureu vist com ha quedat. Així que res, tenia moltíssimes ganes de comentar 4 cosetes. Al principi volia fer un vídeo on la primera part fos el blog i després tinguéssim una estoneta aquí més tranquil·lament per parlar de la sèrie. Com que crec que el blog per si sol ja funciona com a vídeo, us demanaré que em deixeu a comentaris si us ve de gust que faci una review d'aquesta primera temporada de Mobius, parlant ja més detingudament de tot el que ha passat, personatges, bueno, com les recomanacions i crítiques que solc fer sovint, amb spoilers i sense. Recordar-vos també que la sèrie, a pesar de que s'hagi acabat, segueix estant disponible a TV3 a la carta de forma totalment gratuïta, que la podeu tornar a veure, la podeu veure per primera vegada si no l'heu vist, tot i que seria una mica estrany que haguéssiu vist aquest vídeo sense haver vist la sèrie. I això, que si us ve de gust que faci un anàlisi més complet d'aquesta primera temporada, feu-m'ho saber deixant un bon like o un comentari. I volia aprofitar també per agrair a l'Albert, que és la persona a qui em va cedir la invitació, i aquell no podia assistir-hi. Volia també fer una esmena molt especial a la Emma i a en Xavi, que són 2 persones de l'organització de l'event. El Xavi sé que era de l'Ajuntament de Caldes, la Emma no estic segur de si era de l'organització, si era de l'Ajuntament, no ho sé, però són 2 persones que em van ajudar quan em van veure allà més sol que la una, perdut, com un pollastre sense cap. La Emma es va acostar a mi, em va dir que si necessitava qualsevol cosa, el Xavi em va estar ajudant a parlar amb algun dels actors i actrius, a veure si cedien a fer una petita entrevista. I com no agrair també a la Aida Uset, a la Sònia Niñarola i a Marc Pineda per haver accedit a aquestes 4 preguntetes. M'ho vaig passar molt bé poder-los fer aquesta petita entrevista. I ja us dic, és la primera vegada, és la primera experiència, sé que hi ha moltíssimes coses a millorar, però estic molt content, espero que us hagi agradat. Torno a repetir, ja ho sabeu, si voleu una review, una recomanació més crítica amb sense spoilers d'aquestes que solc fer, només m'heu de fer saber, deixant un bon like o un comentari. Així que va, no us dono més la turra, ens veiem al proper vídeo, que tinc moltes cosetes en ment, i si és la primera vegada que causa en un dels meus vídeos, ja ho saps, subscriu-te al canal per donar suport al contingut en català i ens veiem aviat. Ciao! La màgia de l'edició. Home, una sèrie. Moltes. És que segur que... O sigui, miren moltes realment.